Bona tarda, estic al mes del juliol, fa 3 mesos o 4 mesos que preno la testosterona continuat. Quals són els problemes que trobo tot el temps? La gent que me diu, a nivell social, que és normal, com tot, me diuen noia o noi, o n'estic millor, una mica millor, solament tinc un % de mals, d'algunes violències a la meva vida diària. Després, a nivell de medicaments, estic millor. Per què estic millor? Perquè pot ser que la meva menstruació aquest mes, el mes de juny, no m'ha arribat la menstruació, doncs la menstruació s'ha aturat. I quin és el problema? Altra de les coses, els problemes que trobo és quan vaig a les farmàcies, és altra vegada el mateix com a la França, no és el mateix, no me diuen senyora o són provocatius o són violents. Aleshores, no sé per què, però si hi ha un problema, vaig a la farmàcia i me diuen que no està bé, que no tenen, o que està fora de lloc o està fora de la llista de medicaments. Això també me l'han dit a moltes farmàcies, m'han dit no, està fora de servei, està fora del llibre dels medicaments, que està una cosa com aquesta. Després també m'han dit, avui he vingut cap aquí a Sants per a la testosterona i m'han dit que no és possible perquè la meva recepta o que el metge diu que no està bé o no sé què. Una cosa molt estranya també, doncs avui he pogut comprar una seringa per fer la injecció, però no tinc la testosterona. Doncs això tot el temps és el mateix, és així. Doncs jo volia fer un vídeo avui. L'únic bo que tinc aleshores és que hi ha més pèls, hi ha més cabells, hi ha més quantitat. Després la menstruació també s'està aturant. No he tingut al mes de juny, no m'ha arribat a la menstruació, doncs pot ser que ha fet una mica d'efecte. Fa més de 3 mesos que la preno amb més intensitat, però no és suficient, no ho sé. Doncs aleshores el problema és que en una farmàcia me diuen que sí, que tenen el producte, que no poden me lo donar perquè el metge o una cosa, o la recepta electrònica, no sé què, que fins al 9 de juliol no me poden donar la cosa, doncs no comprenés res i és així. Doncs l'únic que puc fer és el vídeo, que quan les coses avancen una mica més, doncs avui, que és dilluns, el dilluns 2 de juliol, no puc agafar la testosterona i no sé per què. M'han dit que és el problema de la recepta electrònica, que el metge ha dit que no pot me donar res fins el 9 de juliol. Doncs és així. Adéu-siau.